La Sala Parés és la galeria d'art més antiga de l'Estat. Els seus orígens estan en una botiga de gravats i materials per a artistes que, quan va incorporar obres originals, va necessitar més espai i es va canviar a la seu actual. Era l'any 1884. Aquest èxit va fer que el senyor Parés i també el senyor Sarraima, l'advocat Sarraima, que era propietari d'aquest edifici, decidissin obrir un espai gran amb llum natural la inauguració de la nova seu va ser tot un esdeveniment social i cultural a la Barcelona de finals del segle XIX. Ràpidament va comptar amb l'acceptació del públic, ja que era l'únic lloc on es podia veure art. Davant de determinades exposicions, o sobretot davant de determinats quadres, com els Poliari o el Boriavall, es formaven cues que anaven des de la Rambla de les Flors fins al carrer Patritxol. Els millors artistes de l'època presentaven els seus treballs en aquesta galeria, un espai que l'any 1901 va viure dos moments clau. Que és quan eh, Anglada Camarasa fa aquí l'exposició que el consagra internacionalment com a, com a artista. Però és que en aquell mateix any Picasso va fer la seva primera presentació d'obra en una galeria d'art. La sala Parés manté la mateixa estructura originària, tot i que s'han fet canvis al llarg de la història. El 1991 es va crear la Galeria Trama i l'agost passat es va canviar el vermell de les parets que havia presidit la sala des de 1925.